Hola, bon dia, com esteu? Espero que estigueu molt bé. Avui us presento un capítol més del tema Evolució històrica d'Espanya i Catalunya, que com sabeu va de 1875 a 1939, és a dir, tot el període de la Restauració Borbònica, la Segona República i la Guerra Civil. Avui en concret fem el capítol 2, que refereix al període de la monarquia d'Alfons XIII, és a dir, des de 1902 a 1931. Esteu preparats i preparades? No? Doncs no, igual. Igualment el gravaré, per tant, endavant. Mireu, aquí tenim el nostre protagonista, Alfons XIII. Alfons XIII, com sabeu, era el fill pòstum d'Alfons XII, que havia mort el 1885. Aquí veieu dos retrats. A la vostra esquerra, Alfons XIII de nen, amb la seva mare, la regent Maria Cristina d'Habsburg, i a la dreta, Alfons XIII ja d'adult. Abans he dit que era el fill pòstum i m'he quedat tan ample. Pòstum. Què carai vol dir pòstum? Vol dir que va néixer quan el seu pare ja havia mort. És a dir, quan Alfons XII va morir, l'any 1885, Maria Cristina estava embarassada del que seria després Alfons XIII. És a dir, que els dos mai van coincidir a la vegada. Des de l'naixement d'Alfons XIII fins que va ser declarat major d'edat, que va ser l'any 1902, la corona va estar en mans de la seva mare, la regent Maria Cristina d'Habsburg. Quatre anys després de que Alfons XIII fos coronat, es va casar. Es va casar amb aquesta noia que veieu aquí, que és la princesa anglesa Victòria Eugènia de Battenberg, que era neta de la famosa reina Victòria d'Anglaterra. Es van casar a Madrid el dia 31 de maig de 1906. Aquí a sota veieu una fotografia força curiosa, que és un atemptat terrorista, justament el dia de la boda. El dia 31, quan la carrossa reial, la comitiva, anava cap al Palau Reial per fer el banquet de bodes, després de la boda en si, un terrorista anarquista, que es deia Mateo Morral, va tirar una bomba contra la carrossa amb la mala sort que va xocar contra un cable de telègraf i la bomba va anar a parar contra el públic, matant doncs, a 23 persones, entre públics i soldats. Tant el rei com la reina van sortir il·lesos, van parar la comitiva, però van decidir continuar el festeig i anar cap al palau. En tot cas, aquest seria un dels molts atemptats terroristes que van intentar acabar amb la vida d'Alfons XIII. En va tenir més, en va tenir uns quants. Bé, quines coses caracteritzen el regnat d'Alfons XIII? Doncs moltes coses, evidentment, són molts anys. Així que us podeu imaginar. Un és el tema de Marroc. Mireu, recordeu que des de 1898 Espanya havia perdut les seves principals colònies, Cuba, Puerto Rico i Filipines. I això era un cop baix per Espanya. És justament l'època de l'imperialisme, l'època en què els països d'Europa estan adquirint noves colònies. Així que una part de l'exèrcit, el propi rei, i una part de la societat creia que Espanya havia de consolidar noves colònies. I la més a l'abast era el Marroc. Espanya, de fet, tenia possessions al nord de Marroc des de feia segles i el control del Marroc se'l disputava amb altres països, com per exemple amb França o amb Alemanya. Finalment, es va poder fer una conferència internacional a la ciutat andalusa d'Algeciras, el 1906, que allà es van fer uns acords per repartir-se el territori del Marroc entre Espanya i França. Espanya es va quedar amb la franja del nord
i també una franja al sud, i Espanya això, i França es va quedar doncs, tot al centre, la part més gran. Marroc, a la vegada, era un regne, tenia un sultà que tenia una certa sobirania sobre el país, però, com veieu, el Marroc es va dividir en protectorats. Aquí veieu justament el mapa del protectorat espanyol del nord de Marroc, amb capital a la ciutat de Tetuán. El Marroc va ser un maldecap constant, ja que era un territori molt, molt abrupte, molt complicat de controlar. Les ciutats, podríem dir que estaven en mans d'Espanya d'una forma més o menys clara, però tota la zona muntanyosa, que és la majoria, doncs no. Estava habitat per les cabiles o tribus del Rif. Aquesta regió del nord de Marroc es diu Rif, és la zona de la serralada de l'Atlas, com us deia, molt complicada pel que fa als transports i les comunicacions, i Espanya va tenir moltes, moltes, moltes dificultats per controlar aquest territori i va aportar molts maldecaps. Bé, aquí veieu una ampliació d'aquest territori del nord del Marroc. Fixeu-vos, aquí tenim Algeciras, l'estret de Gibraltar, fixeu-vos que hi ha Ceuta i Melilla, i després les ciutats més importants com Tetuán, Alcazarquivir, Alhucemas i altres. I també fixeu que hi ha a la part de l'esquerra la ciutat internacional de Tànger, que no era ni d'Espanya ni de França, però tampoc era independent. Era un protectorat internacional, amb presència de tots els països d'Europa que la controlaven per com fos, com si fos, bueno, de fet era un port franc de cara al comerç internacional. Bé, una altra qüestió que va aparèixer en aquest temps va ser els nacionalismes. Aquelles regions amb personalitat històrica pròpia, amb una llengua, amb una identitat, que van començar a reclamar la possibilitat d'autogovernar-se i a reivindicar-se com a nació. En l'estat espanyol això va tenir especialment força a Catalunya. A Catalunya ja feia anys, des del segle XIX, que s'havia consolidat un catalanisme polític reivindicant la llengua, la cultura i la història de Catalunya. I ara, justament, al mateix moment, pràcticament, que Alfons XIII arriba a la corona, neix la Lliga Regionalista, un gran partit catalanista, nacionalista, que aspira a que Catalunya tingui autogovern. Al mateix temps, el País Basc es ha format també un partit, el PNB, que el PNB vol dir Partit Nacionalista Basc. Val? A Catalunya, la Lliga, cal dir que era un, doncs, es va fundar el 1901, els seus representants més importants eren aquests senyors, que veieu aquí les fotografies, a dalt Francesc Cambó, a sota Enric Prat de la Riba, i que eren, crec que ho he dit al revés, el de dalt és Prat de la Riba i el de sota és el Cambó, el Francesc Cambó, perdoneu. I que era un partit burgès, era un partit conservador, un partit fonamentalment format per gent de nivell socioeconòmic mitjà i alt, és a dir, burgesos, empresaris, etc. Bé, és una època complicada en què amb freqüència hi ha problemes, problemes greus. Aquí, només amb el nom ja ho podeu endevinar, no? La Setmana Tràgica de Barcelona de 1909. La Setmana Tràgica va ser una revolta popular, espontània, que va tenir com a protagonista el poble de Barcelona, arrel de que, bueno, la història és una mica complicada. Resulta, us ho explico des del començament, és una més fàcil. Resulta que en aquesta època els nois tenien que anar a fer obligatòriament el servei militar. Tenien que anar, per tant, a complir a l'exèrcit i això volia dir a vegades tenien que haver d'anar a la guerra, no? Com havia sigut Cuba, com havia sigut Filipines i com ara era Marroc. El que passa és que no hi anaven tots, perquè si tenies diners podies pagar una quota i amb això et redimies. Vol dir que no hi havies d'anar. Què passava quan hi havia guerra i feia falta molts homes? Doncs que es podia cridar als reservistes, és a dir, nois que ja havien fet el servei, que ja havien tornat, que estaven ja a casa seva, s'havien casat, tenien fills, tenien feina,
I, com que calien més homes per anar a la guerra, els tornaven a cridar de nou. Mentrestant, aquells fills de burgesos que havien pagat la quota, pues es quedaven a casa seva, sense cap risc, sense cap perill. Bé, el 1909 passa això, que a Barcelona s'han d'embarcar reservistes per anar a Marroc i, fonamentalment, les mares, les nòvies, les germanes, les filles, les amigues d'aquests nois, d'aquests homes que havien de tornar per segona vegada a anar a la guerra, es revolten i esclata un moviment d'ira, de ràbia continguda contra l'Església, contra l'exèrcit, contra el règim, que va esdevenir en una setmana tràgica, amb centenars de víctimes i amb la intervenció de l'exèrcit. Poc després, Europa i el món es tornen bojos i comença la Primera Guerra Mundial. Sabeu que la Primera Guerra Mundial és una guerra en la qual Espanya va ser neutral. No va intervenir ni a favor d'uns ni a favor dels altres. Al contrari, en va sortir beneficiada, perquè com a país neutral podia exportar matèries primeres, armes, aliments a uns i a altres. Mentrestant, els productes estrangers doncs, no arribaven, no venien aquí a fer la competència perquè amb prou feina tenien per França, Alemanya o Itàlia doncs, amb la seva pròpia guerra. Per tant, Espanya, al començament, es va veure beneficiada perquè podia vendre molt i més d'un i més de dos i més de 100 es van forrar. Es van forrar. Això és bo? Doncs podria semblar que sí, però no, no va ser-ho, no va ser-ho. Perquè Espanya no era una gran productora, no va incrementar la seva productivitat, no va fabricar més, no va produir més. I si ara molt del que produïa Espanya, molt del que es fabricava aquí, se n'anava a l'estranger, vol dir que aquí hi havia poc. I quan hi ha poc, què passa? Que pugen els preus. Van pujar també els salaris dels treballadors? Ja us ho podeu imaginar. Resposta, no. Què passa quan els preus pugen però els salaris no? Se'n diu inflació. La gent és més pobra. I si la gent és més pobra, s'enfada. Hi ha conflictes. Val? Per tant, curiosament, el fet que Espanya fos neutral i que tingués beneficis, curiosament, a mig termini, va provocar una crisi, la que s'anomena crisi de 1917, que va tenir conseqüències que ara veurem. Bé, Barcelona, la ciutat de les bombes, la rosa de foc, els anys del pistolerisme, el trienni bolxevic, amb tots aquests noms, val? Ja podeu veure que la cosa no pintava bé. Barcelona va ser una ciutat violenta, una ciutat complicada, on freqüentment hi havia tirotejos, assalts, incendis, atacs, assassinats entre sicaris de la patronal i de la policia i dels sindicats. Aquesta via, aquesta conflictivitat, doncs a la crisi, clar, evidentment. Aquesta crisi que hem vist abans, que provocava enfrontaments, i aquest ojo por ojo que veieu aquí sota, que implicava que quan hi havia una vaga, els empresaris donaven una lliçó a algun líder sindical, el sindicat, com a represàlia, donava una lliçó a un empresari i ja la tenim embolicada. Aquí veieu doncs, tres fotos de tres individus del sense nom. Val? Grups d'acció anarcosindicalistes que des de 1917 actuaven a Barcelona utilitzant la violència com a forma de lluita. Volem més problemes? Doncs no, no en volem, però els tenim. Aquí ja tenim un nou problema. Tornem a Marroc. 1921. Es produeix la famosa batalla i desastre d'Anual. Anual és una població del nord de Marroc, on els rifenys, és a dir, els nadius del nord de Marroc, comandats per aquest senyor que veieu aquí, Abdelkrim, van infligir una terrible derrota als espanyols. Primer Anual i després amb els soldats que fugien, quan un parell de mils de soldats, la major part ferits, es van refugiar a una fortalesa, al Mont Arruït, i després de rendir-se van ser degollats salvatjament per les tribus del Rif, comandades, com us dic, Abdelkrim.
Bé, aquest salvatgisme de les cavil·les rifenyes era similar al salvatgisme dels soldats espanyols quan atacaven un poblat, eh? És a dir, aquí la crueltat estava en els dos cantons. La qüestió és que la derrota va ser terrible, més de 10.000 morts, l'exèrcit espanyol es va patint retirada i fins i tot es va posar en perill la ciutat de Melilla. Per tant, a Marroc, l'any 21, i després, evidentment, les coses anaven molt mal dades. Bé, anem ara a Barcelona. Barcelona hi havia bombes, hi havia terrorisme, hi havia conflictes, però també hi havia diners, també hi havia creixement econòmic, també hi havia prosperitat. La ciutat creixia, es feia gran, cada cop hi havia més transports col·lectius, transports públics com tramvies, com el que veieu aquí sota en aquesta foto petitona de blanc i negre, hi havia enllumenat elèctric, hi havia equipaments i espais públics, van començar a aparèixer els primers cotxes, i també va aparèixer una classe burgesa de gent que tenia fàbriques, que tenia magatzems, que tenia empreses, que volia demostrar el seu poder econòmic, i en tenia bastant de poder econòmic, i ho volia demostrar amb unes cases luxoses, fantàstiques, plenes de formes curioses i de colors, per deslumbrar i que tothom sapigués que allà vivia algú amb molta pasta. Com aquí teniu la Casa Milà, més coneguda com la Pedrera, o la Casa Batlló, les dues del famós arquitecte Antoni Gaudí. Barcelona creixia, es va anar menjant pobles veïns. Aquesta foto, curiosament, això ho coneixeu, és la plaça Catalunya i el passeig de Gràcia. Aquí a la dreta, aquests edificis, ara hi ha el Corte Inglés. I cap a l'esquerra hi hauria la plaça Catalunya. I aquesta avinguda és l'actual passeig de Gràcia, que era la carretera de Gràcia, és a dir, la carretera que anava al poble de Gràcia. Barcelona, com us dic, va anar creixent, anaven arribant constantment immigrants que venien d'altres llocs de Catalunya i d'Espanya a buscar feina a les fàbriques i la ciutat va anar estenent-se i creixent i menjant-se pobles del voltant com Gràcia, Sarrià, les Corts, etc. El protagonisme a nivell artístic i arquitectònic d'aquests anys és el modernisme, un art basat en les formes arrodonides, inspirat en la natura, que utilitzava moltes tècniques, la ceràmica, el ferro forjat, la fusta, els vitralls, i que intentava, això, ser una art decorativa, molt decorativa, un art que impressionés, que agradés, amb una gran cura estètica. Aquí veieu, per exemple, fotos de la colònia, perdó, de la colònia no, del Parc Güell, també del famós arquitecte Antoni Gaudí. Era Parc Güell perquè la família que ho pagava, que posava els diners, eren els Güell, uns famosos i riquíssims empresaris catalans. Veiem ara alguns altres exemples de modernisme, que en tenim molts. Potser el més conegut a nivell mundial, la Sagrada Família, un temple pagat per sufragi, és a dir, que la gent aportava diners voluntàriament, que es va començar a construir l'any 1882 i encara no està acabat, i que el seu arquitecte, en els primers anys, evidentment, va ser el famosíssim Antoni Gaudí. Més exemples, la Casa Ametller. Aquí l'arquitecte és un altre, Josep Puig i Cadafalch. La Casa Ametller està just al costat de la Casa Batlló, al Passeig de Gràcia, i té una inspiració com més medieval. Ens podia recordar doncs, certes formes dels castells o de l'arquitectura gòtica de l'època medieval, però plenament modernista. Al costat, la fàbrica Casa Ramona, també de Puig i Cadafalch. Una fàbrica pot ser una obra d'art? Doncs sí. I recordeu que els burgesos eren gent de bon gust, de gust refinat, i volien demostrar, no només a casa seva, sinó també a la seva fàbrica, doncs el seu bon gust. I en aquest cas, doncs aquesta fàbrica, que avui dia, per cert, és el CaixaForum, a Montjuïc. Una altra obra mestra, el Gran Palau de la Música Catalana, obra de Lluís Domènech i Montaner, i que, ja veieu els anys, començaments del segle, 1905-1908.
i que és una autèntica meravella. Aquí seria el millor exemple de com l'arquitectura integra arts decoratives com els vitralls, la ceràmica, la forja del ferro, el treball amb fusta, amb guix, etc. I acabem aquesta presentació amb una altra obra, l'Hospital de la Santa Creu i Sant Pau, també de Domènech i Montaner, un immens recinte hospitalari que intentava fer cas a les idees higienistes, que deien que els hospitals havien de ser a l'aire, que havien de tenir espais amplis, il·luminats, on hi hagués ventilació, espais dignes, i no pas els antics hospitals del segle XVIII o XIX, que eren llocs foscos, petits, bruts, mal ventilats. Bé, i amb això hem fet una pinzellada, aquest tema, d'aquesta època fascinant, de la història que va des del 1902 fins als 1920-21 i alguna cosa, la primera part del regnat d'Alfons XIII. Espero que us hagi servit d'alguna cosa, que no us hagi avorrit molt i que tingueu les ganes o, com a mínim, la paciència de veure algun vídeo més de Portal d'Història. Adeu!